Res de carn a la pissarra. El restaurant La Rueda de Sant Lluís és un dels 7 restaurants menorquins que s'han sumat a la iniciativa dels menús de Quaresma. A la seva cuina fa xup-xup l'arròs de verdures del primer, un dels molts plats d'abstinència del receptari tradicional menorquí. Sí, sí que n'hi ha diversos plats de Quaresma. Tenim escarabassó farcit, tenim escalamar farcit, tenim espapencebes, hi ha uns quants de plats. Així que no serà difícil degustar un menú nou per cadascun dels divendres de Quaresma que encara queden per davant, ja sigui al restaurant, ja sigui a casa. Sí, tortilla francesa, cualquier cosa. Pero lo que es carne, no. Lo viene, no. A vegades se despista o no se'n recorda, però procur fer la Quaresma com toca. I si pots donar qualque cosa de lo que t'acosta sa carn aquell dia, pues també. Sacrificio, dar una limona. Yo como carne tonto. Cuando tengo hambre. Tant si es fa per tradició catòlica com per donar-se el gust de tastar els suculents menjars, com aquesta sípia amb pèsols que surt cap al menjador, a Menorca la Quaresma arriba amb ruta gastronòmica.